us explain, because clearly, these days, you're speaking. How do you see Madrid? Ja ho, bueno, em sembla que ja ho vam veure les cares de la manifestació, que ho veuen distorsionat. No? A mi directament no és que se queden parats, bueno, quan vaig a fora pues, a fer omissions d'observació electoral o perquè es formo part de la delegació espanyola a l'OSCE parlamentària, que és l'Organització de la Seguretat i la Cooperació a Europa, he tingut ocasió doncs, de vendre el tema de lo que està passant aquí, perquè és evident que els actors internacionals són els estats i per tant és molt difícil que nosaltres diguéssim tinguem contacte directe, i però ho estem aconseguint perquè hi ha molta capil·laritat i estem aprofitant tots els forats. Un dels forats, el meu petit gra de sorra, és a través de l'OSCE, i és una organització que aplega 57 estats, i clar, allà t'ho trobes des dels Estats Units fins a Rússia, Ucrània, i tots els europeus i tal, doncs tens parlamentaris que són homòlegs nostres i per tant de tracten de tu. Llavors allà doncs, sempre que he pogut donar el missatge, lògicament hi ha l'opció de fer microintervencions de màxim 3 minuts al plenari, i això té les seves repercussions. I una de les repercussions és que immediatament després la portaveu, per exemple, del PP faci la seva intervenció per rebatre, que això no és així, que no és cert. No? Però bueno, després també, a part d'aquestes intervencions al plenari, hi ha l'opció també de tindre contactes de tu a tu a aquestes jornades, i allí sí que se fa feina d'explicar què és el que s'està passant. I se'ls explica, per exemple, doncs, que ja t'hi doni en mà l'informe del síndic de Greuges d'aquest mes d'abril passat, que parla de la laminació dels drets i de la separació de poders que està passant a Espanya, i es queden molt barats de tot això que està passant. Se'ls hi explica doncs, la situació de la judicialització dels nostres càrrecs, dels dos que expliquen el president del Parlament està processat, i per deixar debatre un tema polític, i la veritat és que estem tots parats, perquè això és, estem parlant no de Turquia, estem parlant d'Espanya, i encara, tot i que encara sembla que és un relat residual, a poc hi ha com una pluja fina en la que s'està veient, evidentment que el govern fa molta feina arreu a través de les delegacions, i lògicament també ha molta feina a través de la premsa internacional, perquè van sortint a poc a poc articles, al final fer Times, i tot això que semblaven impossibles fa uns anys ja estan sortint, i això també fa feina per donar l'autèntica imatge de lo que està passant a Espanya, que sempre això costa, perquè precisament el que deia, els subjectes internacionals acreditats i homologats per actuar en totes les organitzacions internacionals i la Unió Europea, o sigui, són les estats. Què us puc explicar més? No sé, jo també soc portaveu de la Comissió de Foment al Senat, i evidentment en tema de foment us puc explicar el que vulgueu d'infraestructures, però jo crec que vosaltres sou els primers que la sofriu, i per tant, no sé, si voleu que us explica que, no sé, que per exemple, la inversió al corredor del Mediterrani dels últims pressupostos són 761 milions d'euros, i en canvi els pressupostos pel CNI són 231 milions o 237 milions. He calculat, és vora un 40% de lo que s'invertirà al corredor del Mediterrani s'invertirà al CNI. Per tant, és perquè sou al càrrec de les coses que importen a la gent, no? De segons el PP, que és espiar més i millor a la gent, en lloc de fer infraestructures importants com el corredor mediterrani. Una altra dada que també m'agrada donar i explicar, i és que s'han inventat un ramal interior, que és el de Algeciras-Madrid, que es fan un far de dir que això forma part del corredor del Mediterrani, que això és ramal interior, i forma part del corredor central, del corredor atlàntic, perdó. Llavors aquest corredor central rep fons del corredor atlàntic i del corredor mediterrani, per partir del doble. Què més us puc explicar? O sigui, són... Què em diuen? Ah, no, que com ho haremos, com ho haremos. Però vaig a votar.
Elisa deia, diu, que quan s'acabarà? S'acabarà? L'acabarem nosaltres, això està claríssim. A més, una de les coses que diu la llei de transitorietat és que hi haurà una continuïtat, una subrogació en tots els contractes, convenis i tot això. Llavors, clar, què ens tocarà? Ens tocarà menjar-nos tots els contractes que estiguin actualment en vigor, la qual és normal també per una qüestió de seguretat jurídica. I ara, per cert, una de les coses que hem fet és paralitzar molts dels contractes referents al corredor del Mediterrani per qüestions administratives, de tramitació administrativa, etc. I ho han paralitzat i us tornen a licitar. O sigui, hi ha moltes coses preparades. Per tant, i a part, un dia et diuen que faran el tercer fil i l'un demà et diuen que no el faran. Faran el quart fil. Home, ens interessa... Bueno, ara mateix, a veure, està el tercer fil, València-Castelló està fet, allò del tercer fil, però bueno, si voleu després ho parlem. Però sí que ens interessa connectar-nos perquè precisament ens ho han fet, diguéssim, des del segle XIX és no connectar... El farem nosaltres, els farem nosaltres. El farem fins a València i... Ja l'acabarem, però vull dir que ens convé lligar-nos. No, ens convé lligar-nos, fer l'autèntic corredor. Ens convé. Però bé, seran els que apretaran quan vegi que nosaltres circulem ràpid. Avui he passat jo pel Coll de Lilla. Ah, no, el Coll de Lilla també és un altre, que et porten. Perquè és el Lilla Montblanc, des del Cordobès, i sempre el passo per allà i jo et dic que passaré per sota. Està en estudio técnico, perquè sí, no, fa un any li vaig preguntar al ministre de que tornava a reprendre la taula. Han desbrossat i poca cosa. El Pep de Montblanc va dir que ja no era la casa de tal, i ho és. Com està parat? Jo t'ho explico. Jo li vaig fer una pregunta oral al ple al ministre a principi de, no sé, no sé si m'ho puc així. I em va contestar que estava aquell punt del Pal de Lilla, que nosaltres és molt important, que sigui homologat per a substàncies perilloses perquè pugui donar sortida a tota la mercaderia, etc. Doncs em va dir, no, això està en estudio tècnico i per tant, bueno, passen uns mesos i al mes d'abril, si no recordo malament, bueno, al mes de gener jo li vaig tornar a preguntar, em va dir que no sabia, que seguia igual, i al mes d'abril va haver-hi una compareixença del ministre, del secretari d'Estat d'Infraestructures, el Gómez Pumar, que també és un poble d'Ele, que és el segundo de a bordo del senyor de Fomento, i el tio, clar, és que me va contestar exactament el mateix i va dir, oiga, usted me está tomando el pelo porque está haciendo, fil per randa, està dient exactament el mateix que em va dir el ministre i dic que s'ha agafat la transcripció i m'ha dit el mateix, dic, això de què és? Vostè m'està dient que amb tot aquest temps aquest estudi tècnic no ha evolucionat ni tan sols per dir que realment no hi ha túnel, ni hi haurà túnel, ni tenim intencions de fer el túnel. I dic, i segueix així, és a dir, no tenen intenció de fer-ho perquè deu pensar que ja ens ho farem nosaltres. No ho sé, però... El col de Lila. Per això no ho fan. El Puigdemont. No, però sí que és cert que no s'ho creuen, que no votarem. I com ho farem? I clar, quan ens hi expliques, bueno, escolti, és que nosaltres el govern l'únic que fa és implementar un projecte polític al qual se va presentar el 27 de setembre, va guanyar una majoria absoluta i a més amb una participació rècord a tot Catalunya, mai a la vida havia tingut una participació. Per tant, un govern i un parlament més que legitimat. Quan això se porta a terme, resulta que a sobre encara, diguéssim, que el que està més amenaçant-nos amb el 155 de la Constitució, que és la suposada suspensió de l'autonomia, que sortosament no podran fer ni...